L'ull sec és una patologia multifactorial crònica molt freqüent que es caracteritza per molèsties oculars produïdes per un dèficit de llàgrima o per mala qualitat de la mateixa per una disfunció de les glàndules de Meibomi, entre altres factors. Afecta aproximadament el 30% de la població adulta i la seva incidència augmenta amb l'edat. El tractament varia en funció de la causa, el grau d'ull sec i les característiques del pacient, i és important tractar l'ull sec com un global en el conjunt del pacient. En els casos d'ull sec sever, són necessaris tractaments específics com col·liris regeneratius de la superfície ocular realitzats amb la tecnologia Tourette que disposem al nostre centre. Aquesta teràpia consisteix en aplicar un col·liri biocompatible elaborat a partir de la sang del propi pacient que restaura la superfície ocular. Els resultats són altament satisfactoris en estimular la proliferació cel·lular. Es calcula que aproximadament el 85% dels pacients amb ull sec presenten una disfunció de les glàndules de Meibomi. El seu tractament es realitza amb l'expressió glandular, la microexfoliació palpebral o l'aplicació de llum pulsada intensa. L'utilització del làser de llum pulsada consisteix en aplicar llum amb una freqüència i intensitat determinada sobre les parpelles i la part superior de les galtes per estimular la producció de la grassa que necessita la llàgrima i, per tant, millorar la seva qualitat perquè torni a lubrificar correctament la superfície de l'ull.